Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Bon dia i bon any. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de la Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. De fet, el primer programa d'aquest 2021. I en aquesta primera edició, el primer convidat del programa és l'alcalde de Tarragona, Pau Ricom. Amb ell volem analitzar una mica els darrers mesos del 2020 i sobretot també plantejar qüestions en temes de futur, en temes d'aquest 2021. Alcalde Ricomà, molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut al programa. Ara fa justament un any d'un parell de fets importants a la ciutat de Tarragona i en el conjunt del territori que volem recordar. D'una banda tenim l'aniversari de l'accident de l'explosió d'Iqoxe. Si avui tornés a passar, alcalde, tornaríem a estar en una situació pràcticament similar? I seria imperdonable, a més, jo crec que nosaltres, vaja, jo crec que... Per tant, admet que sí, que seria pràcticament igual la capacitat de resposta. És evident que s'ha treballat amb un ritme que no era el que estava previst. Jo crec que vaja, no només l'Ajuntament, sinó també les federacions veïnals, fins i tot la premsa, tothom, va estar definint aquells dies com un canvi de paradigma. Havia de passar alguna cosa diferent després d'aquell dia i fins ara no ha passat prou. Entenem que ho podem entendre, ho podem intentar posar-nos a la pell de Conselleria d'Interior que ha sigut un any complicat, però això no de cap manera pot esborrar aquesta necessitat imperiosa d'aquest canvi de paradigma. El que va passar va ser molt important. I fins i tot el sector de química deien que afectaria a la manera de treballar no només de Tarragona, sinó de tota la química, fins i tot europea. I crec que s'ha avançat poc, la veritat. S'ha avançat poc i hi ha hagut un missatge contradictori, com que no havia pressupost per una de les mesures de seguretat més destacades que era la dels sensors perimetrals. No ens ho podem permetre de cap manera. Ha d'haver respostes molt més ràpides i ha d'haver hem d'estar preparats per una situació d'aquest tipus que evidentment no s'ha de produir massa sovint, però és que es pot tornar a permetre, vull dir, no pot tornar a passar. Creiem que sí, que es podia accelerar molt més. Per tant, fa crítica, també fa autocrítica, és a dir, en les seves competències municipals l'Ajuntament podia haver fet alguna cosa més i, de fet, ha fet alguna cosa que pugui, per exemple, millorar els canals de comunicació amb la població? Bé, nosaltres hem tingut bàsicament unes reunions sovint constants amb les federacions veïnals, hem participat amb ells per poder fer les al·legacions al Pla Secta, nosaltres hem fet la nostra feina. El que això vull reiterar molt és que estem davant d'una situació que és un polígon que competa a diferents ajuntaments i les solucions amb això no poden ser municipals. O sigui, no pot dir que cada ajuntament faré ja una línia informativa o faré una manera d'enfocar les coses o fins i tot, com algú a vegades s'ha semblat que digués, que cada alcalde decideixi quan ha d'apartar la sirena o quan no. Home, això seria caòtic. Sembla que és bo que el Pla Secta hagi vingut al Camp de Tarragona, amb altres coses perquè ja vam veure la descoordinació que va haver quan va haver l'accident. Però quan ve a Camp de Tarragona ha de venir amb recursos. I no n'hi ha, no? O no n'hi ha de més? De moment encara no estan damunt la taula. Vull dir, se'n parla, però falta, diguem, un nivell d'execució i de fer les coses ja, no? Per tant, jo crec que sí, tots podem fer les coses millor, però jo crec que qui ens pot portar aquest cas la batuta és el Departament d'Interior i en aquest sentit estem no només amatents, sinó exigents en que això canvi. Mentrestant, la investigació judicial confirma que va haver-hi greus deficiències de seguretat. Vostè com valora l'actitud de l'empresa al llarg d'aquest any? Bé, jo crec que qualsevol empresa que passa en una situació d'aquesta el que fa és defensar-se judicialment i això entra dintre del comprensible. Ara, aquesta defensa, doncs jo crec que aquesta defensa que es pugui fer ell a part d'aquesta defensa que és poc comprensible, el que ha de fer també és posar-se les piles i actuar d'altra manera i demostrar en fets una altra actitud. Per exemple, el Parlament de Catalunya, quan no va enviar els representants amb més responsabilitat, sinó que va enviar advocats, no estava assumint la seva responsabilitat. Per tant, jo crec que aquesta assumpció de responsabilitat, més enllà de les seves estratègies judicials, hi ha de ser.
Es falta veure moltes coses i jo crec que l'empresa ha de fer, però tot el sector ha de ser molt exigent també en totes les empreses, i ho hem dit des del primer dia, el sector, hi ha empreses que treballen la seguretat d'una manera molt important, però també ha de ser molt amatents d'aquelles que per falta d'experiència històrica, pel que sigui, no ho fan. I aquí el compromís del sector, en aquest cas de l'EQT, ha de ser molt clar. El fil d'això que diu, per acabar aquest bloc relacionat amb Icox, el sector químic, d'alguna manera, per dir-ho d'una manera clara, ha de reduir beneficis per millorar-ne precisament les mesures de seguretat? És que jo crec que la mesura de seguretat no només reduir beneficis. Al final estem en una situació de que aquí hi ha un sector químic que va transformar el Camp de Tarragona, per bé o per mal. Vull dir, ara, per bé, penso, eh? Vull dir, però ara no estem en la situació de dir si volem aquesta indústria o en voldríem una altra. Va venir aquesta, d'acord. Aquesta indústria ha anat millorant, evidentment, en moltes situacions de seguretat, de millors, etc. Però estem davant d'una transformació important, transformació energètica, molt lligada a les energies renovables. Ara és el moment d'ajudar que aquest sector realment faci aquesta transformació i es quedi. I això vol dir inversions. Vol dir inversions en seguretat, inversions també en la millora de l'eficiència tècnica, i no és només un fet de tindre més o menys beneficis, el fet és que o s'adapta a aquest canvi o aquesta indústria acabarà amb un període d'obsolescència, que jo crec que porti dues conseqüències pel lloc de treball i per molts sentits del territori que no volem. Fa un any de l'accident d'Icoxe, també fa un any d'un altre fet important per la ciutadania de Tarragona, l'entrada en funcionament de la variant del corredor del Mediterrani, la variant entre Tarragona i Vandellòs. Segurament la pandèmia ha tapat la qüestió, l'ús precisament d'aquesta variant, però des de llavors, alcalde, hem perdut els trens de llarg recorregut a l'estació urbana, no hem millorat els serveis regionals en Barcelona i fins i tot tampoc hem avançat en treure les mercaderies de les zones urbanes. Per tant, el balanç és clarament també negatiu en aquest aspecte? Sí, efectivament, i aquest tema és previ aquest any, vull dir, és un tema que se va arrossegant durant molts anys i jo crec que estem ara patint, diguem, la no acció, no de fa 6-10 anys, de fa 20 anys. No? Estratègies ferroviàries són recorregut molt ampli, i quan s'havia de fer la feina no es va fer, i ja tenim un problema molt important amb les mercaderies, per exemple. Sabem que tot el sistema ferroviari del Camp de Tarragona és una mena de nus, és una situació calabaríntica, i hem de començar a tirar el fil dels elements que fan més nosa, perquè jo crec que tots els municipis parlem de temes que ens importen molt del municipi, però hi ha un tema que és cabdal, és treure les mercaderies per on passen els vianants. Sí, però per això, per exemple, alcalde, només tenim una partida pressupostària petita de l'Estat per fer un estudi de viabilitat, és a dir, això va per llarg. Sí, va per llarg, i a més, pel que he notat en una reunió no fa massa temps amb el director del Corredor Mediterrani, té molt poca voluntat de variar això. Per tant, aquí el que ens hem de repensar és com ens enfrontem amb aquesta, diguem, indiferència per part de la direcció del Corredor Mediterrani, però també us he de dir una altra cosa, i és que des de la Direcció General de Infraestructures Ferroviàries de la Generalitat, tampoc hi ha massa interès en posar aquest tema damunt de la taula com a prioritat. Llavors, no sé, llavors parla... vostè com a alcalde què pot fer o què ha de fer? No, perquè ha dit hem d'estirar el fil, però el fil per on s'estira? El fil s'estira veient de moment el poc interès des de la direcció del Corredor Mediterrani. Diguem, el no prioritzar per part de la Generalitat aquest punt que per nosaltres és absolutament important. S'ha de fer, jo crec que ara mateix, un replantejament sobre aquests consensos que estaven treballats els últims anys o que semblaven treballats. I jo amb això m'he trobat en una situació que a mi em sorprèn una mica. Vull dir, jo crec que hi ha un consens ferroviari escrit, en general, però que és un consens que es basa una mica en fer una llista de les coses que són importants per a cada municipi. Però això a nosaltres no ens satisfà, perquè per nosaltres és un tema que és molt més important. És a dir, el Camp de Tarragona ara mateix, la seva riquesa, la seva vida, de què depèn? Depèn en gran part de la mobilitat dels viatgers, de part de que aquesta demanda agregada de Tarragona-Reus pugui arribar a Barcelona en un temps, diguem, normal, perquè no deixem de tenir en compte que Barcelona és un nucli potentíssim, no?
econòmic i, vaja, la gran majoria d'desplaçaments que es fan al país són entre el Camp de Tarragona i Barcelona. I amb tren, evidentment, es podria multiplicar, si no hagués aquesta convivència entre trens de viatgers i trens de mercaderies, que fa molt poc pràctic l'ús del tren. La primera decepció que vaig tenir com a alcalde va ser que la Generalitat havia compromès unes franges horàries de mitja hora, unes freqüències de mitja hora entre Tarragona i Barcelona, els trens regionals, es va explicar, i era, semblava bastant corrent, bastant fàcil, i després resulta que segons ells Renfe s'ho va petar i això va deixar de ser viable. No? Ostres, sincerament, les competències que tenim en ferroviàries les tenim realment, les tenim o no les tenim, perquè al final resulta que ben poca cosa podem acabar decidint. I ara ens trobem davant de la taula amb una proposta d'estudi del tren tram que es volem mirar amb molta calma perquè ens genera d'entrada moltíssims dubtes. No? És a dir, m'està dient que la Generalitat ni l'Estat estan gaire interessats, d'una banda, ni en la millora dels serveis regionals a Barcelona, ni tampoc en el tema de les mercaderies. És a dir, les administracions superiors, a les municipals, no estan interessades o tenen poc interès en el tema? M'està dient això. Està demostrat. Vull dir, vostè com a alcalde de la capital, del territori, pot fer alguna cosa? Sí, evidentment. A part de denunciar-ho davant d'uns micròfons? No, puc fer i he de fer. El primer que he de fer jo és el que he fet, és a dir, és portar-ho on t'ho havia de portar, que en tot cas era la Direcció General d'Infraestructures Ferroviàries d'aquí a Catalunya. La resposta em sembla insuficient i ara mateix tenim damunt de la taula un tema que és el del tram-tram, que a mi me genera... I per què? Li anava a preguntar precisament. Perquè ha apuntat això del trencam. Mira, i per què no li agrada? No m'agrada perquè tinc l'experiència d'aquestes freqüències regionals de mitja hora que estava previstes i estaven anunciades, que després no van existir i va ser una altra vegada un caos d'horaris, i a mi em costa molt entendre dues coses. Una, que si es fa un tramvia entre el Camp de Tarragona, la prioritat no sigui unir els dos nuclis de població on hi ha més mobilitat, que és Tarragona i Reus, perquè sense ajuntar aquests nuclis i a més fent un tram-tram que no passa precisament per als llocs que viu la gent, sinó que passa per mig de la indústria, no hi veig cap sentit. Però és que, a més, si és un tram-tram que es passa que passarà per un lloc per on passen ja els trens regionals i els trens de mercaderies, quina freqüència pròpia d'un tramvia es pot assegurar? Em sembla que és molt difícil. I si afegim que l'única estació que hi ha vist a Tarragona és la que hi ha actualment i una nova al Serrallo, home, sincerament, competir a la mobilitat entre un autobús que et deixa per sempre al Tarraco amb un tren-tram que et deixarà amb Testara, que té un radi, diguem, d'afectació a peu molt petit, m'assembla realment... Llavors, quina seria la proposta que li agradaria veure? La proposta és que hi hagi una inversió al Camp de Tarragona que sigui proporcional a la inversió que hi ha, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona en quant a inversió per càpita. I que pensem realment que un tramvia, per què ha de servir? Ha de servir per desplaçar les persones, amb un trajecte, diguem, ràpids i curts. I això es fa passant el tramvia per on viu la gent. És que si facis un tramvia per mig de les fàbriques i no juntes a tots els barris de Tarragona, no juntes a la zona de Nord, no juntes Ponent, sincerament, em sembla que morirà. O sigui, em sembla que estem parlant d'uns estudis sobre una possibilitat de mobilitat, que és el tramvia, que ja fa 20 anys que es van començar. I, sincerament, me semblen molt poc sòlids. I si més a més aquests estudis acaben depenent, o aquesta execució acaba depenent dels fons europeus i menys del pressupost d'infraestructures de la Generalitat, doncs me genera, sincerament, el dubte de si hi ha un compromís real. Però llavors, per exemple, vostè vol un tramvia del Camp de Tarragona que uneixi Tarragona i Reus a través de l'eix, per dir d'alguna manera, de la T11, de l'autovia? Evidentment, la T11 és un eix molt important, però és que al final... Vostè faria el recorregut per aquí o demanaria que fos per aquí? Evidentment, nosaltres per la T11 és el lloc central. És que al final el T11, que a més tens l'aeroport a tocar, etc., és l'eix central del Camp de Tarragona, és l'eix que junta les ciutats més demografia i més activitat econòmica i on hi ha més mobilitat dintre la mobilitat que hi ha altres zones a l'estiu pot ser considerable, però el que és la mobilitat per a les persones que hi viuen durant tot l'any, jo crec que és inviable pensar en un tramvia que no tingui en compte els dos punts on viu la gent, perquè no només impensable, sinó que em sembla estrany. Ha parlat d'això amb l'alcalde de Reus?
Hem parlat en comú entre diversos alcaldes i crec que ara ens queda una mica de feina a fer. Deixem de banda aquest tema, que a més és un projecte a llarg termini. Parlem d'altres qüestions d'actualitat, perquè vostè comença el 2021 amb l'aprovació dels segons pressupostos del seu mandat i amb els vots de la investidura del juny del 2019. Després d'aquests segons pressupostos, és hora ja d'ampliar el govern, alcalde? Bé, aquests segons pressupostos són pressupostos, primer que res, que estem contentíssims que s'hagin fet. Són molt treballats. Són uns pressupostos que partien al principi d'una baixada d'ingressos considerable. Ha hagut de fer moltíssima feina per poder presentar-los bé i, a més, que té un caràcter en aquestes inversions molt expansiu, que és el que volíem. El que volíem és generar feina i generar activitat i, de pas, arreglar moltes zones de la Tarragona que tenen problemes crònics de fa moltíssims anys. Per tant, els pressupostos s'han arreglat bé. Què he trobat jo? He trobat que nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, vam estendre la mà a tots els grups municipals per parlar de pressupostos. Uns pressupostos que eren complicats. I aquí he tingut, doncs, algunes sorpreses desagradables. Suposo que ve de part del Partit Socialista, Partit Popular i Ciutadans, que no entren en el moment ni a negociar els pressupostos. Nosaltres vam fer una reunió prèvia amb els tècnics de la casa, amb les persones que porten tresoreria, pressupostos, intervenció, per explicar-los quin era el marc en què es movien, amb la idea de que tothom aportés allò que podia aportar, sabent quina és la situació real que té la ciutat, entenent que és molt difícil, entenent que hem d'ajudar la ciutadania, entenent que la situació és una situació que potser no s'ha produït en dècades, i senzillament van fer boicot a aquesta reunió. La portaveu del Partit Socialista va trucar a la resta de grups dient-li, escolteu, no aneu a la reunió. I sabent-ho vaig trucar a la portaveu, li vaig dir, escolteu, què estàs fent, dona? Vine, escolta, i si no us agrada ja fareu el que vostè vol fer. Per tant, va ser una situació molt, molt estranya. Llavors, a l'altra banda, va haver dos grups, Junts per Tarragona i la CUP, que de fet són tots dos grups que van donar suport a la investidura, els dos grups que clarament s'ha manifestat perquè Tarragona necessita un canvi, que van treballar amb nosaltres i vam estar dies i dies doncs, cada un posant els seus matisos i a més, dic sincerament, enriquint la proposta inicial nostra. Però al final tenim uns pressupostos amb els grups que van donar suport a la investidura i grups que entenen claríssimament que Tarragona s'ha de fer un canvi, que aquest canvi no es farà només no serà rapidíssim perquè necessita és com un traslàntic que ha de canviar el rumb i hi ha un compromís d'aquests partits per anar amb un canvi, cada un posant els seus matisos. Doncs si estan compromesos els quatre partits, per què no els convida directament a entrar al govern? Ah, no, la meva intenció és que hi siguin. Però ho ha formalitzat d'alguna manera? Ho ha concretat d'alguna manera? Els ha dit a Junts per Tarragona i a la CUP, o potser només a Junts per Tarragona, que entrin al govern? Ells saben perfectament i els he dit, més d'una vegada, a mi m'agrada que hi siguin, però som un govern de coalició, sí, entre els grups. Cada un dels quatre partits, no només els que estan al govern, sinó només de fora, tenim les nostres cultures de decisió, de prendre i tal, i jo ho vaig dir al principi, el mandat són 4 anys, és molt llarg, portem un any i mig, estem no arribant ni a l'Equador, per tant... Però a l'Equador li agradaria tenir un govern més ampli, més fort? Sí. A mi sí, m'agradaria tenir un govern més ampli. Amb Junts per Tarragona i la CUP o només amb Junts? No, Junts per Tarragona i la CUP, perquè és que a més tots poden portar accents en coses que per ells són molt importants i que per nosaltres també ho són. Per tant, seus socis de govern, els comuns, de moment, ara sí que ja obren la porta, que potser eren fins ara més reticents que Esquerra Republicana per les seves declaracions públiques, per tant, un dels últims obstacles sembla que s'ha tret del damunt. Bueno, ja dic que cada partit té la seva cultura de decisió, prendre decisions, etc. De totes maneres, també estem ara davant d'unes eleccions que fan que això ara mateix es pugui una miqueta posar una miqueta, bueno, refredar una miqueta, però segur que és un tema que està damunt de la taula, ho saben tots els grups, que a nosaltres ens interessa, que nosaltres volem, que pensem que són partits que han aportat des de la crítica o des del suport en cada situació, han aportat amb aquest canvi que volem, per tant m'agradaria molt que això s'acabi desencallant. Segurament també li agradarà perquè potser així acabarà amb els intents de moure-li i de la cadira. Per les informacions que hem conegut aquests dies a través del Diari de Tarragona, hi havia en marxa o hi ha hagut la intenció de fer-li una moció de censura per treure'l de l'alcaldia? Finalment sí. No ha reeixit, però com ho valora? Bé, jo valoro diverses coses, no? El primer que valoro és me sembla molt, molt estrany el paper del PSC. M'estranya molt estrany perquè és un partit que porta 12 anys governant, és un partit que jo crec
que ha de fer un examen de consciència de les coses que ha fet bé, malament, i el que ha deixat a la ciutat, i que, evidentment, home, s'ha de tornar a reformular. Home, la formació que fa el PSC cada vegada més és comptar només amb la dreta. Vull dir, la seva manera d'actuar és dir, en comptes de treballar pels pressupostos, treballar constructivament, com per exemple sí que ha fet Esquerra Republicana de Catalunya a Barcelona, fora del govern, sense cap intenció entrar al govern, però ha actuat de manera constructiva els pressupostos, el PSC no. El PSC ho troba tot malament, tot negativament, i vol fer una aliança amb el Partit Popular i amb Ciutadans. Amb una mena de pacte de sang amb la dreta, que precisament que ens nega els drets polítics, la dreta que impedeix sortides negociades pels presos polítics, la dreta que no es deixarà mai fer un referèndum. Però clar, si aquesta és la posició del PSC d'encorar-se cap a la dreta, és la seva opció. Però és que, a més, arriba a l'extrem de dir, escolta'm, confia't un poc amb els meus, que el candidat que proposo no és cap dels meus, sinó que és una persona de Ciutadans. I que, a més, com no acaba de sortir bé, resulta que ara la posarem al Parlament de Catalunya. Home, jo si fos del grup municipal socialista, que a més tinc la sensació, pel que m'ha arribat, que no tots estan al corrent del que s'estava fent, me sentiria molt menys tingut. Ja que parla sense citar de Rubén Viñuales, creu que serà un rival seu a les eleccions municipals del 2023? Doncs no tinc ni idea. No tinc ni idea ni m'importa massa. Vull dir, pensem que ja fa un any i mig partia, perquè a més ho deia, les eleccions municipals, com que han candidat a l'alcaldia, inclús ho deia i gairebé repartia càrrecs. Resulta que es va quedar amb 4 diputats que tenien, nosaltres en vam treure 7. No? Clar, que l'he preguntat per Rubén Viñuales i abans potser li hauria de preguntar a vostè si vol repetir a les eleccions del 2023, perquè ja ha dit que Viñuales seria el seu rival. Serà el seu rival? És a dir, serà el meu rival no ho sé, que jo em presentaré, doncs home, possiblement sí. Uh-huh. Al final, te presentes o no presentes pel que vas veient de les reaccions de la ciutadania, del teu entorn més immediat, que si tens confiança o no tens confiança, però també d'aquesta confiança, d'aquests detalls, d'aquella gent que s'adreça a parlar de la resta de ciutadania. I jo, sincerament, noto que estic parlant de molta més gent ara que fa un any i mig, que noto que hi ha un retorn molt més positiu i, per tant, si tinc confiança del meu nucli més pròxim, el meu partit, i tinc confiança de la ciutadania, doncs no tinc cap dubte que em presentaré. En fi, abans de les eleccions queden moltes coses per fer. Per exemple, una de molt important per l'Ajuntament de Tarragona és encara el nou pla d'ordenació urbana municipal. Com ho faran? De manera molt sintètica. Com explica la ciutadania què s'ha de fer a partir d'ara? No, com s'ha de fer a partir d'ara és, el que estem fent ja és posar-nos d'acord amb la Generalitat, explicar-les quin és el mapa de la ciutat, exactament, i llavors està parlant d'aquestes normes urbanístiques subsidiàries que la Generalitat ha de fer. És a dir, la Generalitat ha de posar unes normes que en aquest sentit estem molt contents, si com a vegades he criticat el tema ferroviari, en canvi el tema urbanístic estem molt contents de la predisposició que ens hem trobat, i aquestes normes que faran és que tots aquells projectes que estan ja amb una planificació molt avançada puguin tirar endavant. Per tant, aquí tindrem activitat econòmica, se seguiran fent plans parcials, se seguiran fent polígons d'actuació i això. Altra cosa és dir, hem de fer un POM nou, i això també és una exigència que hem de tenir, que s'ha de fer amb uns paràmetres actuals. I quan tothom parla de que el POM anterior va tardar 13 anys, etc, etc, és que hem de tenir en compte que el POM anterior era un nyap, que no agradava a ningú, que es va acabar aprovant en calçador, però ara tenim l'oportunitat de fer un POM diferent, un POM que sigui sensible en temes tan importants com el canvi climàtic. És molt important quines són ara mateix a l'urbanisme, diguem, els grans paradigmes. Bàsicament és dir, un és no fer molt bé un sòl que tingui un valor paisatgístic o un valor mediambiental. En canvi, s'ha de fer és cohesionar la ciutat, no obsessionar-nos en creix amb extensió, sinó en rehabilitar, regenerar, cosir els punts de la ciutat. I aquestes són les normes bàsiques del POM, que al final és la cohesió i la sostenibilitat. Tindran un gerent d'urbanisme? Sí,
justament per rellançar aquest pou? Sí, sí, tinc constància que des del Departament d'Urbanisme s'està treballant en aquesta línia i el tindrem, sí. Un parell de qüestions urbanístiques que depenen d'altres administracions. El tema de la Savinosa, que ja va sortir a finals del passat mes de novembre, han demanat obrir a la Diputació oficialment obrir la tanca de la Savinosa? Sí. I tenen resposta? Tenim resposta no directa, tenim resposta amb gent de comunicació que en una entrevista la presidenta va dir que estava molt disposada. Tenim resposta, diguem, informal, que en aquest tema l'hem treballat, l'hem parlat. Diguem, no tenim ara una concreció, però sí que tenim el comunicar la idea de que es treballava cap a aquest sentit. I em sembla absolutament lògic i normal que es faci així, que la ciutadania recuperi en primera instància un espai gran per l'ús social. I vostè és partidari d'enderrocar els edificis? Mira, els edificis tenen ara mateix una protecció. Per tant, jo no sóc partidari d'enderrocar tots els edificis, però tampoc sóc partidari de cap manera de fer créixer això com estava previst amb aquest pla parcial presentat. Els edificis poden tenir una relació o una rememoració històrica, arquitectònica interessant, d'acord. Que els has de conservar tots? Doncs potser no, si es pot evitar. Però crec que l'important sobretot és ser molt curosos amb que el projecte no acabi generant un espai, una ocupació de l'espai que ara mateix natural gran, o sigui, superior al que hi ha ara, i que no acabi sent un espai de servei que hagi un sol titular que impedeixi la permeabilitat de la ciutadania per a aquell espai. Jo crec que al final és un tema d'equilibris, però en principi jo crec que la idea, que al final vam acabar a veure, que precisament no és el que primer es van ensenyar, sinó el que vam veure quan teníem el projecte definit, era d'una ocupació, d'una extensió i d'un impacte visual i ambiental que realment és que al final no és que nosaltres li veu malament, és que cap autoritat urbanística ho permetria, és que això la Generalitat tampoc ho permetrà. Per tant, jo crec que estem davant d'una situació que correspon a una proposta pròpia de fa unes dècades i no actual. I una altra qüestió a mig i llarg termini que també depèn d'una altra administració, que és la Generalitat, perquè el delegat del govern, Òscar Peris, deia fa unes setmanes, apuntava fa unes setmanes en aquest programa, que hi ha la possibilitat de que els terrenys de la vella presó, de l'actual centre penitenciari obert de l'Avinguda República Argentina, quan hi hagi el nou centre penitenciari obert, serveixin per finançar la futura ciutat judicial, un altre tema que arrosseguem a Tarragona des de fa dècades, podríem dir. Vostè seria partidari d'aprofitar aquests terrenys per treure uns rèdits econòmics per finançar la ciutat judicial? Sí, òbviament. Aquest és un tema que, a més, jo recordo que el conseller Mundó i l'alcalde de Ballesteros ja el vam pactar. No em sembla malament, tot el contrari. El que sí que sembla és que no és suficient com per fer executar una nova ciutat judicial. Però, vaja, és una fórmula amb la qual no m'hi nego en absolut. Vaig acabant. Biblioteca de Sant Peri Sant Pau en marxa. Biblioteca de Torreforta, enguany, veurem l'inici de les obres? Sí, sí, i sembla que estarà molt avançada i no sé si ens agradaria fins i tot que estigués acabada. Tot l'interès del món en aquestes biblioteques. Però, primer que res, a partir de diverses coses. Una, de Tarragona, que és una ciutat que té una organització dels seus equipaments culturals absolutament caòtica. Tenim el centre, que hi ha un centre eixample, que hi ha alguns teatres, centres, biblioteques, etc. Però tenim totes unes zones amplíssimes, Ponent i Nord, amb un dèficit d'estructures, infraestructures culturals brutals, o sigui, no n'hi ha. El nostre objectiu quin és? El nostre objectiu és fer una ciutat que dèiem Cultura 10, i amb això estem treballant. A Cultura 10 què vol dir? Que tothom tingui 10 minuts a casa un centre cultural per poder anar-hi. Això vol dir que revertir ara mateix, i ho estem fent, estem treballant per dotar tècnicament els teatres dels centres cívics, perquè els centres cívics acabin sent també llocs on hi hagi una programació cultural normal. I el que volem és que no només biblioteques, que biblioteques, reitero, que no és només ensenyar llibres com s'ha fet fins fa poc, és activitat de connexió amb el món, de contacontes, d'històries, de presentacions, de debats, de tertúlies. La biblioteca és un element dinamitzador brutal. I Ponent i Nord, i Casa Peri Sant Pau, ho necessiten moltíssim, perquè és un element final de cohesió i d'igualtat d'oportunitats. Però també necessitem activitat
activar els centres cívics com a centres on hagi programació, que sigui absolutament normal que en un centre cívic de qualsevol barri hagi una programació cultural igual que hi ha al centre de la ciutat. I això ens sembla indispensable, no? I amb aquesta línia de treball de Cultura 10, crec que ben aviat podem presentar una proposta ja per etapes, ja formalitzada, perquè entre aquest mandat i el següent puguem tenir tota una ciutat amb la qual la cultura no sigui una cosa, no sigui un luxe, no sigui una cosa estranya, no sigui una cosa que també els ciutadans ens han fet desplaçaments per tenir-ho, sinó que sigui una cosa d'ús quotidià, que al final crec que és l'element de cohesió social més gran que hi ha. Acabo el recorregut, alcalde, a la Tabacalera, perquè allà teòricament també hi ha d'anar la biblioteca central, la biblioteca del carrer Fortuny. No sé si aquest és un projecte per aquest mandat o ja pel proper, perquè allà també hi ha d'anar el centre d'art, però més enllà de centre d'art en un dels magatzems i biblioteca, Tabacalera, ara que està despullada allà del jardí vertical, hi ha alguna possibilitat d'avançar d'alguna manera en les negociacions amb la Generalitat i amb l'Estat per fer-hi alguna cosa allà en els propers anys? A veure, a la biblioteca hi ha un pla director que és un pla orientatiu amb el qual no es pot jugar, no és determinant, però sí que és una orientació amb la qual nosaltres volem ser en principi també t'he de dir que el pla director hi ha algunes, jo canviaria les fases, perquè el pla director planteja pràcticament l'ús d'una plaça central quan encara no estan ocupats els edificis, i a mi em sembla a nosaltres que una plaça central sense vida, sense edificis, sense tal, acabaria generant una mena de situació, diguem, no desitjable, no seria una plaça de vida, sinó que seria tot el contrari, no? Però sí que volem això. He de dir també que amb el tema de biblioteca estic molt, molt preocupat, perquè hi trobo molt poc feedback des del Ministeri de Cultura. Hem reiterat la voluntat d'anar i parlar d'aquest tema, i fins ara no ens ha sigut possible, i sembla que és determinant, no?, que hi hagi la biblioteca central allí, evidentment conservant la que tenim ara al carrer Fortuny. Perquè, perdoni, aquesta qüestió depèn del Ministeri de Cultura, sí, perquè és de titularitat de l'Estat, tot i que la gestiona la Generalitat. Sí, sí, les bibliotecas. És a dir, l'última paraula del trasllat la té l'Estat? I la inversió l'ha de fer l'Estat. I no veu tampoc predisposició? No hi veig per cap predisposició, i em preocupa perquè a més estem reiterant la necessitat de parlar d'aquest tema. Evidentment, i seguirem, insistirem i ens acabem en sortint segur per la necessitat. Però és cert que en principi, en general, la Tabacalera el que ha d'acabar sent és aquesta gran proposta cultural de la ciutat. Estem avançant amb el tema del centre d'art, amb el tema del magatzem 6è, en principi, que és una planta baixa, que amb aquest mandat segur que ja tindrem un espai dispositiu important, però també amb la intenció de les plantes superiors, que hagi espai de coworking artístic, d'assaig d'entitats, etc. No? Doncs així, a la Tabacalera acabem aquest recorregut. La veritat és que ens queden moltes qüestions pendents, però li plantejarem un altre dia a l'alcalde de Tarragona, Pau Ricoma, que ha estat el primer convidat del primer programa d'aquest 2021 aquí a la Tarragona 100% a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Senyor Ricoma, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i que vagi molt bé. Encantadíssim. Bon any a tothom. Gràcies a l'alcalde Ricoma, avui convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.